Bueno, moltes gràcies, Josep. Moltes gràcies al Centre de Lectura per convidar-me a xerrar d'una treballadora, d'una anarquista, d'una mestra, d'una pedagoga, d'una dona molt guerrillera, guerrera, intel·lectual i molt interessant sota el meu punt de vista. Bé, primer de tot, volia presentar-vos a la Teresa Mañé perquè abans de començar a parlar d'ella, fer un context de com apareix l'anarquisme a l'estat espanyol, com flueixen aquestes idees, però sobretot perquè poseu cara en aquesta persona, us poso dues fotografies, una de quan tenia uns 20 anys aproximadament, que és aquesta primera fotografia, i l'altra fotografia que era de gran, les dues són de la Teresa Mañé. Bé, per parlar de l'anarquisme és molt important, la majoria d'historiadors que han treballat l'anarquisme o els orígens de l'anarquisme a Europa s'han centrat primerament en la Revolució Francesa. La Revolució Francesa com a punt de partida d'un canvi de les idees a Europa, de la il·lustració, d'una revolució de les mentalitats. La Revolució Francesa, sota el meu punt de vista, també s'ha exaltat massa. No? La Revolució Francesa s'ha pensat, sempre han pensat que va ser la primera vegada que li van tallar a un rei al cap, però a Cromwell li havien tallat el cap en el segle XVII, a Anglaterra. També hem pensat que era la primera revolució social. En canvi, a Haití, una sèrie d'esclaus negres van aixecar-se i van fer la revolució contra els poders establerts. Sí que és veritat que la Revolució Francesa va produir un canvi a Europa. Va ser el gran canvi de les mentalitats, va ser un canvi que va trencar amb els poders absolutistes i que va consolidar, per altra banda, el capitalisme, no? En retiment de l'antic règim. Aquesta il·lustració, que m'ha semblat molt interessant, és com el rei va a sobre, bueno, el rei i els mossens van sobre d'un camperol, no? És una il·lustració del que era la França absolutista o l'Europa del segle XVIII, del segle XVII o del segle XVI, no? Com la monarquia i la noblesa s'aprofitava d'aquelles classes bueno, més pobres, no? Per dir-ho d'alguna manera. Bé, de fet, la Revolució Francesa va canviar les mentalitats i un altre producte del que perquè després es pot explicar com apareix l'anarquisme és aquest home, no? Aquest home que és Darwin, que fa l'origen de les espècies i és a partir del qual es comença a contradir tot allò que havia dit l'Església Catòlica, tot allò que havia dit el catolicisme, i és a partir d'aquí quan les idees comencen a canviar. Darwin diu, no teniu raó, no venim d'Adam i Eva, sinó que venim d'una evolució científica, demostrable, i això canvia la perspectiva del món, canvia les perspectives de la gent. No? I és a partir d'aquí quan comencen a plantejar-se que els dogmes que fins a llavors havia establert l'Església no eren del tot certs. No? Aquí apareix una altra persona, no? En el segle XIX apareixen una sèrie de persones molt importants, de teòrics, que comencen a parlar, per exemple, de que no existeix Déu, de que tots som iguals, de que el món no és jeràrquic, sinó que el món és horitzontal. I apareixen persones com aquesta d'aquí al mig, que està assegut, que és Mikhail Bakunin, que és un dels primers teòrics rus, en aquest cas, de l'anarquisme. No? I al seu costat, en el costat aquest d'aquí, no sé si està el cursor, aquest d'aquí és Giuseppe Fanelli. Giuseppe Fanelli és el que arriba a Espanya l'any 1868 i introdueix l'anarquisme en unes dues conferències que fa, una a Madrid i una a Barcelona, convidat per un anarquista molt conegut que es diu Anselmo Lorenzo i que és a partir de la seva visita a Espanya quan comença a aparèixer l'anarquisme. L'anarquisme com un conglomerat d'ismes, no és... Anarquistes no eren des del primer moment, els anarquistes, amb un terme bastant abstracte en aquest període, són maçons, són espiritistes, són persones que no estan a favor de que aquell moment sobretot havia dit l'Església Catòlica. No? Per tant, hem d'imaginar-nos un anarquisme bastant filosòfic i en cap cas absolut, en aquest cas. Josep Fanelli arriba a Espanya i de fet les cròniques diuen que ningú havia entès el seu discurs, perquè ell no parlava castellà ni català, parlava en italià. Quan arriba aquí al segle 1868 ningú entén el discurs de Josep Fanelli. En canvi, era tan bon orador, diuen les cròniques, que des del primer moment tothom s'enganxa en aquestes idees i tothom comença a parlar de que s'ha de fer la AIT, que és el motiu per al qual Josep Fanelli havia
arribat a la península Ibèrica, no? L'Associació Internacional de Treballadors, que és aquesta idea d'un internacionalisme anarquista, no? Explica el Jordi Martí, no sé si coneixeu el Jordi Martí, que és regidor de la CUP de Tarragona, que a Marçà, al segle XIX, s'enviaven cartes amb la Xina, no? I és un element molt important per entendre aquest internacionalisme anarquista que des de molt aviat comença a funcionar per tot el món. Parlo de Giuseppe Fanelli perquè és el primer que comença a parlar de l'anarquisme en aquest estat, bueno, en l'estat espanyol, no? I és alhora que ve aquí Giuseppe Fanelli, després ho veurem, quan neix la Teresa Mañé. La Teresa Mañé neix en el 1865 i Giuseppe Fanelli ve en el 1868. Per tant, el naixement de la Teresa Mañé neix juntament amb l'anarquisme o amb aquest moviment lliure pensador, que és com en el primer moment aquests anarquistes es comencen a dir. També és important referir que en aquest moment la Primera Internacional és un període que encara l'anarquisme i el comunisme estan molt lligats, no s'han desunit o no s'han trencat encara els llaços. Per tant, és molt important entendre que aquest anarquisme és un conglomerat de deismes. Bé, i ara l'element fonamental de la Teresa Mañé és el discurs de la dona. Teresa Mañé parla de la dona i aquí en l'anarquisme també hem de pensar que no és l'anarquisme en el seu primer moment era un anarquisme teòric escrit per homes, escrit per la burgesia, per tant no hem de pensar que l'anarquisme des de sempre era un moviment del poble, un moviment obrer, no, l'anarquisme també era burgès, també era masclista i aquest diari de l'Argentina, perquè l'anarquisme en aquest moviment internacionalista no hem de pensar que només està a Europa, sinó que l'Argentina arriba molt, molt ràpidament, aquest diari és una posició en contra de l'anarquisme. És un diari anarquista, es veu en el periòdico comunista anàrquico, no? la capçalera del diari. Hi havia dos possibilitats o dos teories dins de l'anarquisme. Aquelles dones i aquells homes que consideraven que el feminisme no tenia cabuda dins de l'anarquisme perquè ja dins de les seves teories ja considerava les dones. A poc a poc això, les dones em van adonar que això era mentida, que l'anarquisme, com el comunisme, el socialisme o tots els ismes que vulguem posar, no considerava les dones dins de les seves reivindicacions. Llavors van començar a haver veus, la Teresa Mañé després, o en aquest mateix període la Voz de la Mujer, que deien que no, que els anarquistes estaven fent el mateix que estaven fent els comunistes o que estaven fent els socialistes o que estaven fent els burgesos i capitalistes. I m'agradaria llegir així molt ràpidament un fragment, dos fragments d'aquest diari que està publicat a l'editorial, bueno, a Quilmes, a la Universitat de Quilmes d'Argentina, que diu així, dos fragments. Diu, les redactores de La Voz de la Mujer. Apareció el primer número de La Voz de la Mujer y claro, allí fue Troya. Nosotras no somos dignas de tanto. No, señor. ¿Emanciparse la mujer? ¿Para qué? ¿Qué emancipación femenina ni qué ocho rábanos? La nuestra, venga la nuestra primero, y luego, cuando nosotros, los hombres, estemos emancipados y seamos libres, allá veremos. Evidentment, el text continuava, no?, i deia així, pero es preciso, señores cangrejos, y no anarquistas, como malos llamáis, pues de tales tenéis tanto como nosotras de frailes, es preciso que sepáis de una vez por todas que esta máquina de vuestros placeres, este lindo molde que vosotros corrompéis, esta sufre dolores de humanidad, esta ya está hastiada de ser un cero a vuestro lado. Es preciso, oh falsos anarquistas, que comprendáis una vez por todas que nuestra misión no se reduce a criar a vuestros hijos y lavaros la roña, que nosotras también tenemos derecho a emanciparnos y ser libres de toda clase de tutelaje, ya sea social, económico o marital. Això és el 1896, en el número 2 de la revista. Vull dir, no estem en el segle XX, no? Estem al segle XIX. Clar, evidentment, això va generar un debat, una sèrie de crítiques per part d'aquells homes anarquistes que consideraven que ells eren feministes i que consideraven les dones dins de les seves reivindicacions, de les seves premisses. Evidentment, mentida, no? I les redactores del diari, amb una, jo ho llegiré molt sarcàsticament, jo crec que aquesta és l'entonació que se li ha de donar, els hi van contestar. Por cartas que hemos recibido y por lo que nuestros oídos llegó, hemos podido comprender que la principal, si no única, causa de tal disgusto es el que nosotras no hayamos, nos hayamos dirigido en sentido general al redactar tal declaración.
Ahora bien, nosotras, al dirigirnos en sentido general, no lo hacíamos a todos los anarquistas, y sí solo, y ahora en mayúsculas al text, a todos los escarabajos de la idea, es decir, a todos los falsos anarquistas. És a dir, el que estava fent les redactores de La Voz de la Mujer, aquest diari de Buenos Aires, era reivindicar que l'anarquisme estava apartant a la dona de les seves reivindicacions. Un diari que, per una altra banda, també va participar la Teresa Mañé, que per això he pogut jo arribar en aquest diari. No ho coneixia, però la Teresa Mañé va publicar una sèrie que es deia A les proletàries en aquest diari argentí. Vull dir, una altra vegada parlem d'aquesta connexió internacional de l'anarquisme. De fet, l'anarquisme en un primer moment rebutjava el terme feminista, no el considerava dins de les seves premisses, perquè el feminisme, que ja estava començant a funcionar d'una manera bastant sòlida, era un moviment per les anarquistes fet per la burgesia. I ara vull llegir un altre text que fa una dona, que es diu Gloria Espigado, una historiadora de Madrid, molt interessant, que diu: «La palabra feminismo es en sí misma problemática en su utilización, dado el rechazo que dicho término encontró en la mayoría de mujeres militares en las filas del anarquismo, connotando para ellas la versión burguesa de las emancipadas de buenas familias». Una altra vegada veiem com l'anarquisme, el que fa, les dones anarquistes el que fan és rebutjar el terme, no perquè la seva lluita no volgués alçar a la dona, sinó perquè per elles la lluita per que la dona s'emancipés, un terme molt important dins de l'anarquisme, era o no era una altra cosa que lluitar perquè es produís aquesta emancipació i perquè les dones poguessin lluitar perquè la revolució social fos possible i lluitessin al costat dels homes. Una anècdota, no? La Federica Montseny, filla de la Teresa Mañé, deia que les dones havien de portar faldilla, perquè el fet de que les dones portessin pantalons, en aquesta idea de les flapes o les garçons de França, no era una altra cosa que intentar voler ser homes. I les anarquistes d'aquest període consideren que les dones havien de diferenciar-se dels homes amb qüestions, per exemple, com la faldilla, no? Bé, parlava de l'emancipació, que és un terme per mi fonamental dins de l'anarquisme, perquè l'emancipació és la causa fonamental del discurs en aquest període. L'emancipació comporta una sèrie d'elements, com és la família, com és una societat amb una doble moral evidentment sustentada per l'Església Catòlica, que és el gran epicentre de la crítica de la Teresa Mañé, juntament amb l'educació i la pedagogia i juntament amb la qüestió de la dona. L'Església és vista com el problema per produir el problema que impedia, per una altra banda, que es produís una revolució social. I aquí és una il·lustració de veure com els mossens estan portant els diners de la societat. Una altra anècdota molt interessant, almenys per mi, és el diari que feia el Josep Llunes, La Tramuntana. Es veu que el dia 12 d'octubre feien sempre una commemoració de l'arribada de Colom a Amèrica. I això era perquè en aquest període els anarquistes adoraven a Colom. L'adoraven perquè Colom havia estat capaç de contradir a l'Església Catòlica. I anarquistes com Josep Llunes o la Teresa Mañé o Anselmo Lorenzo escrivien a favor de Colón com l'home que havia estat capaç de contradir a l'Església Catòlica i dir que no era el món no era pla, sinó que era rodó. Que Colón se va equivocar dient que no era rodó, ell pensava que anava a l'Índia, no? No. Però ells no veien això, ells veien la contradicció a l'Església Catòlica. Bé, per tant, parlar d'església vol dir parlar de ciència, vol dir parlar de termes com l'emancipació, com la doble moral o com la família. Tots aquests temes generen conflicte dins de l'anarquisme. Per exemple, Proudhon, un dels màxims teòrics de l'anarquisme, diu que la família s'ha de destruir. Que la família no s'ha de destruir perquè és impossible destruir aquesta institució familiar. En canvi, Bakunin, un altre dels grans que hem vist abans, deia que sí, que l'anarquisme, la família s'havia de destruir perquè nosaltres, des de petits, veiem com aquest model jeràrquic l'acabàvem reproduint al llarg de la nostra vida. Bakunin deia, si nosaltres destruïm aquesta institució, destruirem la primera força vertical que nosaltres veiem des de petits.
Vull dir, dins de l'anarquisme estan aquestes possibilitats, no és un anarquisme. Per tant, no hem de parlar d'anarquisme, sinó potser hem de parlar d'anarquismes en plural, igual que no hem de parlar de feminisme, sinó que hem de parlar de feminismes en plural. Bé, i l'altre element fonamental del discurs anarquista en aquest període, i ara estic centrant fonamentalment en els discursos que després genera la Teresa Mañé, és la pedagogia. La pedagogia dins d'un model racionalista, dins d'un model fonamentalment en aquest període de la Teresa Mañé o quan el genera la Teresa Mañé, un discurs basat en Rousseau, que en cap cas és un model feminista o un model de pedagogia feminista, però basat en Rousseau i en Maria Montessori. No? Són dos models que després Ferrer i Guàrdia el que farà és donar forma en el que serà l'escola moderna posteriorment. Aquesta és una il·lustració del començament del segle XX que penso que és molt interessant, una crítica cap al model racionalista, perquè pensaven que l'escola era algo totalment caòtic, en el qual no hi havia cap tipus d'ordre, en el qual no hi havia cap tipus de sentit. No? Després veurem les crítiques que la Teresa Mañé fa en aquestes crítiques. Bé, i ara ja comencem a parlar de la Teresa Mañé. Durant molts anys ha pensat que la Teresa Mañé havia nascut a Vilanova a la Geltrú perquè ella era on havia crescut i on realment se sentia. Però la Teresa Mañé havia nascut a Cubelles l'any 1865, ja dic en aquest context absolutament d'iniciació del que és l'anarquisme o l'anarquisme, i ella neix, però molt aviat, als 3 anys, marxa a Vilanova a la Geltrú, on creix, on va a l'escola i on obté unes notes brillants des de petita. Tots els anys és anomenada com a primera alumna per les seves redaccions, per les seves notes, per les seves matrícules. No? És una dona, una noia molt constant en aquesta època que des de molt aviat comença a treballar a l'escola de nenes de Vilanova a la Geltrú, fins i tot abans d'anar a la universitat. De fet, veurem un segon, després torno enrere, aquestes són les matrícules que Teresa Mañé fa a la universitat, a l'Escola Normal de Barcelona. Aquí és quan tenia 18 anys, després amb 19 i després amb 21 anys. Sempre es matricularà a totes les comprendides en el primer curso, perquè la Teresa Mañé, tot i que va ser una mestra vocacional en tots els àmbits de la seva vida, mai va acabar la carrera de magisteri. No, moltes vegades hem pensat que era perquè no havia aprovat religió i moral, que era una assignatura obligatòria, i no, jo penso que no, perquè si us fixeu, en totes les assignatures són les de primer curso. Vull dir, la Teresa Mañé estudiava a distància i mai va acabar d'aprovar cap assignatura. No? Però aquesta etapa és molt important, tot i que no acabés la carrera de magisteri, és molt important perquè comença a conèixer els segles anarquistes de Barcelona. I per una altra banda coneix el Josep Llunes, que ja he dit que és un dels anarquistes més rellevants de la història del catalanisme, perquè el seu diari La Tramuntana era en català, i perquè, a més, és un dels teòrics que escriuen d'anarquisme. I el coneix perquè el Josep Llunes havia fet una fàbrica de sabó a Vilanova a la Geltrú i coincideix cronològicament amb la Teresa Mañé. És també en aquest període quan la Teresa Mañé comença a escriure en aquest diari, El Vendaval, que també, no sé si coneixeu La Tramuntana, vale, pues, la capçalera de la Tramuntana és molt, molt semblant en aquesta portada, que és un déu, en el cas de la Tramuntana és un nen, i aquí estan bufant, les dues, bufant els mals de la societat. I els mals de la societat són els barrets dels mossens, vull dir, l'església com el mal de la societat. No es veu molt bé la fotografia, però bueno, és aquesta idea de bufar del déu, etc. Bé, i és en aquesta època quan la Teresa Mañé, que també coincidirà per una altra banda, una anècdota molt interessant, coincideix a l'escola de Vilanova a la Geltrú, a l'escola de nenes, que encara no és laica, amb una mestra que havia començat a estudiar medicina, la primera dona que es matricula a una universitat a Espanya, que és Maria Elena Maseras. Maria Elena Maseras havia estat la primera dona en accedir a la carrera de medicina a partir d'una real cèdula d'Amadeu de Savoia, però li fan la vida tan impossible que acaba deixant la carrera de medicina i comença a estudiar magisteri. Acaba la carrera de magisteri i el primer col·legi on ella assisteix com a mestra és a Vilanova a la Geltrú, al mateix col·legi que va estar la Teresa Mañé. Després la Maria Elena Maseras, que havia nascut a Vilaseca i per això m'ha enganxat tan a prop, acaba marxant a Maó, on acabarà els seus dies com a mestra. Bé,
És, aquesta etapa és fonamental en la seva vida. La Vilanova i la Geltrú marca la seva adolescència, la seva joventut i la seva ideologia. Son pare era un republicà federal, amic de Pi i Margall. Vull dir, això és molt important perquè molts anarquistes són republicanistes en aquest primer període, no? Molts són els pares d'aquest anarquisme, venen d'una tradició de la Primera República, no? I això acaba convertint-se en un descontent cap al sistema i acaba convertint-se en el que després serà les ideologies anarquistes. El cas és que l'etapa de Vilanova, com dic, és molt productiva, comença a publicar en el Vandaval i comença a publicar en les Dominicales del Libre Pensamiento, que és sens dubte una de les publicacions més importants de l'anarquisme i d'aquests moviments lliurepensadors del segle XIX. I és aquí on la coneix el Joan Montseny. El Joan Montseny, una persona, un home de Reus, que és de tradició botera i que des de molt aviat havia començat a teoritzar sobre l'anarquisme. La Teresa Mañé aquí comença podem veure una sèrie de contradiccions. Ella havia parlat de l'amor lliure com un element fonamental en l'emancipació de la dona. En canvi, el Joan Montseny s'enamora d'ella pels seus escrits i li escriu una carta sense conèixer-la dient que s'havia de casar amb ella, que havia llegit un text que havia fet per un funeral d'un anarquista ferroviari de Vilanova i que s'havia enamorat i que s'havia de casar. Llavors la Teresa Mañé li escriu una carta al Joan Montseny i li diu: "Home, com ens hem de casar si encara no ens coneixem?" No? S'acaben casant, la mare del Joan Montseny va a Vilanova a la Geltrú i li diu: "Vols enganyar el meu fill, no l'enganyis." Els que el 1891 s'acaben casant, no sé si a Reus o a Vilanova, això no ho he pogut trobar, però se casen per lo civil. Un altre element molt important és que es volien casar el dia de la presa de la Bastilla, però deia la Teresa Mañé que com s'havien de casar la presa de la Bastilla de França si cap dels seus amics vindria a la celebració. Estarien reivindicant la presa de la Bastilla a Barcelona, fent manifestacions i ningú se'n recordaria de que eren amics seus, no? Per tant, ho van fer un dissabte, que no era la toma de la Bastilla, sinó era un altre dia qualsevol, no? Joan Montseny es casa el 19 de març del 1891 i la Teresa Mañé, com passava en aquesta època, ve a viure aquí a Reus. I llavors comença la gran etapa de la seva vida com a mestra laica d'un col·legi mixta, que no sé si he posat aquí la foto, és aquesta l'anunci de l'escola de Reus, al carrer de la Presó, que encara existeix, a Reus. No? Bé, he agafat algunes cartes, no? Una sèrie de premsa que ve a parlar d'aquesta escola de Reus. No? Hi havia un home que es diu José Tenor que va escriure dient que a Reus no existia cap escola laica encara. No? I tant la Teresa Mañé, que ja feia servir el pseudònim de Soledad Gustavo, com el Josep Prontrón, van escriure reivindicant que això era mentida. No? I ara vull llegir una sèrie de dos fragments dels dos reivindicant que a Reus ja hi havia escoles laiques que tenien més èxit que les escoles religioses. Diu: "Si fuese el tal que afirma de Reus, sabría que desde el año 1888 existe aquí escuela laica de niños y desde 1891 de ambos sexos, contando con un contingente tan numeroso de alumnos que no hay ningún centro católico que pueda con dichas escuelas competir." Parlem de l'escola laica del 1891 i 1888 a Reus. "Reus, en este asunto como en todos los que se relacionan con ideas progresivas, ha cumplido con justicia su cometido." Y el test continúa: "Los profesores laicos que hay en Reus tienen la hoja de servicios libre pensadores tan limpia, tan reluciente, que por sí solos podrían dar carácter a la escuela. Si no se les diera la sociedad de libre pensadores existente en este pueblo, en Reus, y por lo visto, este libre pensador no sabe, ¿no? No sabía que a Reus también había una sociedad de lliurepensadors, que había muchos profesores mestres lliurepensadors." Diu el Josep Prontrón, parlant d'aquesta notícia sobre l'escola laica de Reus, no? "En el número 668 de las Dominicales del Libre Pensamiento se lee un artículo titulado Intentona Frei Luna, cuyos conceptos me veo obligado a rectificar. Dice José Tenor, autor del artículo que me ocupa, que en esta no hay escuela laica", parlant de Reus, no? "siendo, según él, una vergüenza para Reus que no las tenga.
Poco enterado está Tenor de lo que trata y hasta de la marca del libre pensamiento, cuando no sabe que el laicismo es cosa vieja entre los habitantes de Reus. Hay aquí escuelas laicas que cuentan cerca de 7 años de existencia y con una vida tan exuberante que para poblaciones de mayor importancia quisieran todos los buenos librepensadores. O el autor del escrito que motiva el mío no vive en Reus, y en este caso no había de escribir lo que no sabe, o si es vecino de esta, ha faltado la verdad segurísimo con fines no muy sanos. Tenemos muy poca fe en nuestra propia obra de libertad y en el progreso cuando nos asusta y descompone el establecimiento de un colegio regentado por enemigos de aquella misma libertad y de aquel mismo progreso. Se necesita más serenidad y más confianza en los grandes principios que encarna la obra del laicismo. De otro modo, no tenemos la inteligencia en la relación con las ideas que sustentamos, ¿no? Y venían a reivindicar que esta idea del laicismo, de las escoles laicas, que a Reus, podem veure, ja estaven molt consolidades. No va ser la primera escola laica la que va fer la Teresa Mañé i el Joan Montseny amb aquesta notícia publicada a Les Circumstàncies, un diari de Reus, sinó que era una tradició que ja estava, o sembla ser, estava molt arrelada. Deia la Federica Montseny que l'escola de laica dels seus pares no hi podia venir més gent i que venien fills dels burgesos perquè aquí, deia la Federica, aprenien més que enlloc. És a dir, l'escola laica, sortint-se d'aquests models de religió, tot i que encara, si heu analitzat les assignatures que es feien, les noies també tenien assignatures de cosir i fer el dinar, eren molt diferents a les assignatures que s'aplicaven en les escoles catòliques. Però aquí no queda la discussió a Reus. Ara jo m'he centrat a Reus perquè estic a Reus, no? Però es podia a ampliar aquest discurs a totes les etapes de la vida de la Teresa Mañé, que va ser una vida bastant conflictiva. No? A Reus, en aquest període, hi havia dos diaris bastant contraposats, un era el diari de Reus i un altre l'Autonomia. El diari de Reus molt més conservador, mentre que l'Autonomia era més republicanista. No? A sèrie de que la Teresa Mañé, com deia, no era mestra només a l'escola, sinó que era una mestra vocacional, el caire de la presó de Reus, Isidro Díaz, va demanar a Teresa Mañé que cedís una sèrie de llibres per poder instruir els presos a la presó. Això, evidentment, va generar un conflicte brutal entre els dos diaris. No? I ara vull llegir dos fragments o tres fragments sobre aquest conflicte, molt ràpidament, per observar quina era la situació de la Teresa Mañé Reus i de l'anarquisme en la ciutat. No? Digna de los mayores elogios es la obra emprendida por el digno alcaide de las cárceles nacionales de este partido, don Isidro Díaz, consistente en formar a aquel establecimiento penal una biblioteca para instrucción y recreo de los individuos que allí están privados de libertad. Y continúa, no somos de los que creen que hay hombres que por instinto son malos, ¿no? Aquesta idea de que l'home no és un lloc per a l'home, sinó que l'home neix bo i és la societat el que el fa dolent. No? I diu, la personalidad moral del hombre se forma según las circunstancias que han medido en su desarrollo. Cabe, pues, a nuestro modo de ver, emplear un método curativo. A emplearlo con energía y acertadamente no serían de poca importancia los resultados que se obtendrían. Y la Teresa Mañé va cedir una sèrie de llibres, tots de teoria anarquista, i el diari de Reus, evidentment, va fer la seva rèplica i va dir: llamamos la atención al digno alcaide de las cárceles de este partido, nuestro particular amigo, don Isidro Díaz, acerca de la conveniencia o inconveniencia de facilitar a los reclusos en aquel establecimiento la lectura de algunas de las obras que, según leemos en el periódico defensor del Partido Único, han regalado con destino a la biblioteca de la cárcel los profesores de la escuela laica de esta ciudad, don Joan Montseny y doña Teresa Mañé. Evidentment, la Teresa Mañé i el Joan Montseny no es van quedar aquí i van fer una carta molt crítica, llegint només un fragment a aquest diari de Reus, instant a que si tenien alguna cosa a dir contra les idees de l'anarquisme, que generessin un debat. A veure si la carta la tenia jo aquí.
En el tercer suelto de la crónica, de su edición de ayer, llamamos la atención del señor alcalde de las cárceles de este partido sobre la inconveniencia de los reclusos lean las obras ofrecidas a aquel establecimiento por los firmantes de este remitido. Por lo demás, retamos a los hombres del diario de Reus a que desde las columnas de esta publicación sostengan con nosotros, desde otras, una polémica, ellos combatiendo las ideas de los anarquistas por inmorales e ignominiosas y nosotros defendiéndolas por sublimes, justas y perfectas. Y contestaba al diari de Reus en aquesta carta. Mal que pese a don Joan Montseny y a doña Teresa Mañé, el diario de Reus ha sostenido y sostendrá siempre que la anarquía es una plaga, cuyos frutos son la ignominia y vergüenza del presente siglo, pues no son otra cosa que verdaderos asesinatos. Citábamos para comprobarlo el horroroso crimen del Liceo, y cita d'altres, ¿no? Eso dijimos, eso hemos dicho multitudes de veces, y eso sostendremos. Aunque doña Teresa Mañé y Joan Montseny se atrevan a calificar de sublimes, justas y perfectas las ideas del anarquismo. Campo tiene para ensalzarlas cuando quieran y donde gusten, que por nuestra parte también lo tenemos para combatirlas con todas nuestras fuerzas, porque entendemos que a ello nos obligan los horrorosos y repugnantes crímenes de l'anarquia. Vull dir, això és un debat que es genera l'any 1895 i 94 entre el diari de Reus i l'Autonomia, un diari molt intens entre els dos sectors que hi havia a Reus, no? La burgesia i, per una altra banda, el moviment obrer o el moviment anarquista. Bé, el cas és que aquesta escola té un èxit total, però la pressió i la persecució de la policia, a més del procés de Montjuïc, va fer que tot això acabés. Joan Montseny l'empresonen a la presó del castell de Montjuïc, però anant cap a la presó, i aquí és on acabo l'etapa de Reus, para a la presó de Torredembarra, on bueno, no l'alcaide, sinó el funcionari de presons de Torredembarra, evidentment anaven caminant fins a Barcelona, no anaven en tren, li diu el Joan Montseny: «¿Quién es usted que tanto quiere este pueblo?», referint-se a Torredembarra. «Un professor laico de Reus», li diu el Joan Montseny. «De Reus, ha dicho?». «Sí, senyor». «Marido de Soledad Gustavo», de Teresa Mañé. El guardia se paró y sacó de su mochila un número de las dominicales de Libre Pensamiento, que contenía un artículo de mi esposa. Això recordava el Joan Montseny a Mi vida, que és una sèrie de tres volums que també està al centre de lectura, que és l'autobiografia del Joan Montseny, no? La pregunta aquí seria com un funcionari de presons tenia a la seva motxilla les dominicales de Libre Pensamiento, un dels diaris per excel·lència de l'anarquisme, no? És com una mica contradictori tot això. El cas és que el Joan Montseny l'empresonen amb centenars d'anarquistes a la presó de Montjuïc i finalment el vaixell Isla Luzón acaba marxant cap a Anglaterra. Què passa? Que Angelillo, Mata Cánovas del Castillo i Teresa Mañé, que s'havia quedat a Reus encara mantenint aquesta escola, decideix que la persecució serà tan brutal i decideix marxar a Anglaterra, on es reuneix a l'estiu del 1897 a Londres amb el Joan Montseny. Aquí és una etapa molt important perquè coneix aquesta dona que hi ha aquí, que és la Teresa Claramunt, una de les màximes representants de l'anarcosindicalisme, que es fa íntima amiga de la Teresa Mañé i una peça fonamental en la vida de la Federica Montseny. L'etapa de Londres, tot i que és molt curta, dura només un any, és una etapa bastant interessant perquè a la casa de la família Delbecq, una casa a Anglaterra, fan una impremta on s'encarreguen de repartir optavetes per tota Europa. És a dir, l'etapa com a impressors de la Teresa Mañé i Joan Montseny podem dir que comença en aquesta etapa. Poc després de l'etapa de Londres marxen a viure una etapa a París, on coneixen aquest altre periodista, el Carlos Malato, que és un altre dels anarquistes més interessants de l'anarquisme del segle XIX, periodista de l'Intransigent, que els dona a conèixer una revista molt important que es diu la Revue Blanc, que és la revista blanca, que després donarà nom a la revista blanca que el Joan Montseny i la Teresa Mañé fundaran l'any 1898 a Madrid.
després de tornar de l'exili. L'etapa de Madrid, segurament una etapa molt, molt important, que jo he volgut dividir en dues fases, de 1898 a 1905 i de 1905 a 1912, que és quan tornen a marxar. I l'he volgut dividir en aquestes dues etapes perquè la primera etapa és una etapa molt productiva perquè funden la revista Blanca, una revista d'estètica anarquista on publiquen tots els anarquistes del període, on publica Rico Malatesta, on publica Reclus, on publica Anselmo Lorenzo, on es publica per una altra banda El Hombre y la Tierra, que Anselmo Lorenzo havia traduït de Eliseo Reclus de França i que és un altre dels exponents d'aquest naturalisme que intenta contradir aquestes idees de l'Església, etc, etc. I és tal l'èxit de la revista Blanca que funda després un altre suplement que es diu Tierra y Libertad. La Teresa Mañé en aquest període es fa una conferenciant imprescindible en la història d'aquest país. Xerra a Andalusia, a Sevilla, a Jerez, parlant dels caiguts a Chicago, parlant dels caiguts a Galícia, parlant dels caiguts a Barcelona, parla fins i tot del Marroc, vull dir, es fa imprescindible, gràcies també a la seva amistat con Sánchez de la Rosa, que és un anarquista de Sevilla molt, molt important en aquest període. Cas que és que la Teresa Mañé parla en l'Ateneu de Madrid, viatja a Barcelona, viatja a tot arreu, no? És una figura molt, molt important. En qualsevol ballada anarquista sempre apareix ella com, no només parlant dels seus textos, sinó també parlant de textos que havien escrit altres persones i com a traductora, que també ho era, llegia en públic. He volgut parar l'etapa de Madrid al 1905 perquè per les pressions una altra vegada policials la revista Blanca ha de tancar, bueno, en aquest cas no tanca, canvia de directors. La directora de la revista Blanca era la Teresa Mañé, que per una altra banda ha estat ocultada per la historiografia per dos motius. La Teresa Mañé, que segurament és una de les persones que a nivell intel·lectual dins del món anarquista més ha produït i més important són, ha estat ocultada durant molts anys per, sota el meu punt de vista, per dos motius, no? Per una banda és perquè era la companya del Joan Montseny, que era un anarquista odiat per molts dels ceneteros d'aquest país durant la Guerra Civil. Juan García Oliver, en Los Ecos de los Pasos, el posa a parir d'una manera brutal, i per una altra banda, evidentment, perquè era la mare de la Federica Montseny. En una casa de tres persones en la qual dos volen ser protagonistes, en aquest cas el Joan Montseny i la Federica, una es queda enrere, tot i que sigui la base d'aquesta família. Recorda la Federica Montseny en les seves memòries que la base anarquista de la seva família i el caràcter llibertari el tenia la seva mare. Diu, nosaltres podíem haver estat molt rics si no hagués estat perquè la meva mare destinava els recursos econòmics per presos polítics, per noves editorials, etc, etc. El cas és que el 1905, el 12 de febrer, neix la Federica Montseny i això acaba amb l'etapa més pública de la Teresa Mañé. La Teresa Mañé decideix que ell educarà a la seva filla, la primera ministra de la història d'Europa, i la Federica Montseny mai va a l'escola. L'escola la tenia a casa seva, no? I per una altra banda, la Federica Montseny, a banda de néixer, s'acaba la revista Blanca, com dic, per tant, 1905 és un any imprescindible en la història d'aquesta família. Després, un altre element molt, molt important és que mor un gran amic de la Teresa Mañé, no tant en l'última etapa del Joan Montseny, perquè s'abarallen, el Ferrer i Guàrdia. Ferrer i Guàrdia, després de que Joan Montseny, després de que Ferrer i Guàrdia surt de la presó, la primera vegada, es barallen. Segons el Joan Montseny, en aquesta obra que es diu Mi vida, és perquè la seva dona, la dona del Ferrer i Guàrdia, influïa en la seva amistat. I també deia el Joan Montseny que és que estava gelosa, la seva dona, la dona del Ferrer i Guàrdia, de la Carmen Mañé, germana de la Teresa Mañé, que llavors vivia en aquest conglomerat que era la família Mañé, i per això s'havien distanciat. El cas és que el Joan Montseny era una persona bastant prepotent, que a mi no em cau gens bé i que sempre que faig una xerrada, sempre ho dic perquè quedi ben clar, però el cas és que la Teresa Mañé, abans del que el mateixin, fa una sèrie d'escrits, una sèrie d'intentones per intentar que l'acabin matant i assassinant com van fer. I per una altra banda està un altre element molt important de l'última etapa de la Teresa Mañé del Madrid, que és el projecte immobiliari de Ciudad Lineal, que és el procés d'urbanització de la zona de Sant Martín de Madrid. Joan Montseny, juntament amb Arturo Soria, que era un dels
caps d'aquesta promotora intenten fer un projecte urbanístic obrer. Avui dia Sant Martín és un barri obrer, però aquest projecte comença amb aquesta idea immobiliària de Ciutat Lineal. Què passa? Que finalment Ciutat Lineal és un frau, es queda amb la promotora, es queda amb tots els diners que els obrers havien donat a la promotora i quebra. De tal manera que Teresa Mañé i Joan Montseny es fan una sèrie de denúncies i que fins i tot acaben traient les vaques de la Teresa Mañé i Joan Montseny, que no vivien estrictament de l'editorial, sinó que també venien llet, venien ous, venien tot el que podien als bars i restaurants de Madrid. Vull dir, la vida no ens hem d'imaginar que només eren editors, sinó que també vivien del que produïen les gallines, del que produïen les vaques, del que produïa tothom, no? El cas és que acaben expropiant fins i tot les vaques i la Teresa Mañé i el Joan Montseny decideixen que la seva vida a Madrid ha finalitzat i marxen a viure a Barcelona, on intenten fundar una altra escola, una altra acadèmia per nens i nenes, però la mala premsa acaba acabant amb aquest projecte, no? No serà fins 1923 que la Teresa Mañé i el Joan Montseny fundaran o refundaran la revista Blanca, ja també perquè la Teresa Mañé, la Federica Montseny havia crescut i havia instat els seus pares de que tornessin a fer aquesta revista que tant d'èxit havien donat a la família, no? I per una altra banda, l'any 1925, ells havien marxat a viure l'any 1912, l'any 1925 la Teresa Mañé participa a aquest diari Nueva Aurora, fundat l'any 1925 juntament amb l'Antònia Maimón, la Teresa Claramunt, que és un diari que per primera vegada accepta el terme feminista o apareix en les seves pàgines el terme feminista. Bé, a l'any 1933 neix aquesta noia d'aquí, que és Vida, Vida Esgleas Montseny, que és la filla de la Federica Montseny, que encara és viva i que vaig poder entrevistar, i que parla de que la seva àvia, la Teresa Mañé, era una dona molt dura, però molt carinyosa alhora. Molt dura perquè sempre intentava que l'educació estigués per davant de la sensibilitat, no? Per dir-ho d'alguna manera, però que era una dona que era estricta en el seu comportament, en la seva manera de ser. Bé, també en aquesta etapa coneix el Max Neldo, que és un historiador austríac molt, molt, molt important, perquè havia fet la primera biografia de Bakunin, i això el genera una sèrie d'amistats per tota Europa. L'amistat de la Teresa Mañé i del Max Neldo és fonamental. Després veurem que una de les fotos de l'última etapa de la vida de la Teresa Mañé és amb ell i li dedica amb ell. De fet, el Joan Montseny es separa de la Teresa Mañé l'any 1936. Un altre debat molt important dins de l'anarquisme és el divorci, i ells se separen físicament. El Joan Montseny passa a viure, que llavors vivia a Barcelona, passa a viure a l'Espluga de Francolí, i la Teresa Mañé s'encarrega o continua encarregant de l'editorial. Bé, el conèixer el Max Neldo és molt important perquè la Teresa Mañé comença a escriure sobre genealogies d'anarquistes, com podia ser Rico Malatesta, com podia ser l'Irse Reclus o fins i tot Carlos Malato, no? I també comença a escriure també una enciclopèdia de fets i efemèrides, que es deia Efemèrides del Pueblo, sobre esdeveniments que estaven passant a Europa o que havien passat a Europa des del segle XV fins a l'actualitat. Sempre donant el seu punt de vista, però una enciclopèdia molt interessant que anava passant totes les setmanes o quincenalment normalment a la revista Blanca. Aquí l'economia familiar volia dir això, no? Com la Federica Montseny parla de que el ent més important de la seva casa era la seva mare, que era el que gestionava tots els recursos de la revista Blanca. I en l'última etapa de la seva vida, Teresa Mañé diu que tot i que ell havia estat una de les referents del anarquisme individualista, que és un anarquisme que normalment s'ha parlat de que era un anarquisme violent, en aquest període la Teresa Mañé, en el seu 70 aniversari, diu que ella sempre s'havia mostrat o que sempre havia estat una seguidora de Kropotkin i de Reclus, no? Que eren un dels màxims representants de l'anarcocomunisme. Per tant, la seva vida a nivell ideològic és una vida que evoluciona molt des d'un moviment anarcocol·lectivista al seu principi, a un moviment potser més a prop de l'anarcoindividualisme, i en l'última etapa es mostra que ella sempre havia estat seguidora de l'anarcocomunisme en el sentit de seguidora de Kropotkin i de Reclus.
Bé, aquí són algunes fotos que he volgut posar perquè posem cara també a la seva família. En aquella, no sé si la fletxa, aquí està el Max Nedlow, que és aquest historiador austríac que havia fet la biografia de Bakunin. Aquí està molt jove la Federica Montseny i aquí està el Joan Montseny amb la seva barba, que el Juan García Oliver parla en Ecos de los Pasos. Aquí en una nova foto, novament està el Max Nedlow, aquí apareix la Federica Montseny i el Joan Montseny, potser l'he tallat, aquí està el Joan Montseny, aquí està amb el seu bigoti i la seva barba. Una altra foto de la família, aquesta dona és molt important. Aquesta noia era la filla d'un ferroviari de Vilanova que havia anat a parlar amb la família de Teresa Mañé perquè volia que la Teresa Mañé eduqués a la seva filla. Aquesta dona és Maria Anguera, Maria Batet, que és la secretària perpètua de la Federica Montseny, que en tots els documentals que podem veure d'ella sempre apareix. No? Aquesta noia d'aquí és ella. No? La Guerra Civil, evidentment, marca un abans i un després en tot el país i en la vida de la Teresa Mañé en particular, perquè la seva filla entra en un ministeri, entra en un govern quan ells havien estat anarquistes. I evidentment això no podia passar per a la família. No? La Teresa Mañé escriu cartes a la seva filla dient: com pot ser que tu, filla meva, amb un pare anarquista, amb un home anarquista, amb una mare anarquista, entris a un ministeri? Què pensaran els teus correligionaris? No? Li deia. Què pensaran de tu? Si nosaltres hem estat anys i anys parlant de que el poder, que el govern, i tu entres a un govern. No? La Teresa Mañé no ho va entendre. El cas és que la Teresa Mañé va passar a cuidar molt de temps a la seva filla, amb la vida, després el segon fill de la Federica Montseny, i és també en aquest període quan es separa del Joan Montseny. Molt, molt rotundament, separen. Cal dir també que en aquest període que la Teresa Mañé s'escriu amb Max Nedlow molt constantment o amb Malatesta, parla de que en tot moment hi ha esperança, no? I tenen un coneixement del front extraordinari. El dia 20 de novembre de l'any 1936 s'escriu una carta la Teresa Mañé a Nedlow dient: creo que han matado a Buenaventura Durruti en el frente. Buenaventura Durruti mor el dia 20 de novembre del 1936, el mateix dia que la Teresa Mañé escrivia aquella carta a Nedlow. Vull dir, no pensem que ara perquè tenim whatsapps estem molt connectats, perquè en aquell període potser estàvem més cara. No? Bé, i aquesta és l'última foto que tenim de la Teresa Mañé. La Teresa Mañé patia un càncer de colon que la va acabar matant a l'exili. Aquesta és la Teresa Mañé. A veure, la fletxa. Aquesta és la Teresa Mañé, ja bastant gran. Aquesta és Max Nedlow, aquesta és Hermínia, aquesta és Maria Anguera, aquest és el germinal, el company de la Federica Montseny. Aquest no s'ha sabut qui és. I aquesta penso que és la mare de la Maria Anguera o de l'Hermínia. Bé, el cas és que la Teresa Mañé, al gener de l'any 39, el mateix any que el mateix dia que entren les tropes franquistes de Burgos a Barcelona, decideix marxar amb dos cotxes, amb tota la família, cap a l'exili, per al pas de la Pertús. Ella es trenca una cadera, a més, la posa en una camilla, l'envien sola, sense deixar passar encara la seva família, fins a Perpinyà, on l'atén, per una altra banda, a Santa Maria, que havia estat el metge de la brigada de Durruti, i finalment mor a Perpinyà el dia 5 de gener de l'any 1939. És molt interessant perquè la Federica Montseny explica les seves memòries que quan va entrar, va poder entrar a la frontera i va poder trobar la seva mare, es va trobar que havien posat una creu damunt del pit de la seva mare. I la Federica li va dir a la infermera, que era una monja, li va dir: era una santa però no creia en Dios. El cas és que la Teresa Mañé va morir com molta altra gent a l'exili. I bé, volia acabar amb una frase que sempre acabo amb la mateixa, però per entendre una mica el que la Teresa Mañé tenia del concepte d'anarquia i el que Teresa Mañé tenia del que era la vida o el que havia estat la seva vida. I moltes gràcies.
Bé, Inés, moltes gràcies. Penso ha estat una exposició molt sintètica. Jo penso que ens hem quedat amb ganes, jo particularment he quedat amb ganes de poder conèixer més detalls, però la premura del temps i tal com anan les coses avui, crec que ha sortit fantàstic. Et felicito, enhorabona. Si tenim ara alguna pregunta, alguna qüestió... Sí. Jo me sap greu perquè soc una mica tard, però no vull estar de preguntar-ho. Quina relació va tenir el matrimoni Montseny amb l'atemptat a Dato? Bueno, el Joan Montseny i la Teresa Mañé no eren militaristes. Tot i que havien format part d'aquest moviment individualista de l'anarquisme que havia estat violent, ells mai sempre havien rebutjat la violència. Per tant, ells com a tal rebutgen aquest tipus de fets com a transformació social. Per tant, la seva participació pràcticament no existeix. Sí que es recolza, perquè el moviment anarquista, tot i que sigui molt, és un conglomerat d'ismes, sempre es dignifica, per dir-ho d'alguna manera, a l'atemptat anarquista que no pas a l'atemptat burgès, no? Per dir-ho d'alguna manera. Per tant, tot i que ells rebutgessin la violència i rebutgessin aquest tipus de fets com a transformació social, evidentment estaven més d'acord amb aquest tipus de fets que no pas amb un altre tipus d'atemptats. No sé si... La seva filla ho pensava... És diferent, eh? La seva filla és totalment diferent a la Teresa Mañé. De fet, ella critica molt... El militari... Hi ha una foto de la Federica Montseny amb una pistola aquí al cinturó. La Federica Montseny al cinturó. Una pistola que portava el cinto durant la Guerra Civil. La Federica Montseny no rebutja la violència. És membre d'un ministre que està fent la guerra. Igual que la Teresa Mañé en un moment de Guerra Civil tampoc rebutja resistir i crear violència. Però la violència com a element, com a terme, com a terme, és rebutjat per la família. Per exemple, quan Angiolillo mata Canovas del Castillo, és un fet rebutjat per Teresa Mañé. Quan els fets del Liceu o fins i tot quan Canvis Nous, que és el que produeix després el procés de Montjuïc, Joan Montseny diu que ell no té res a veure amb aquest procés, però per exemple en el cas del procés de Montjuïc es castiga, que ara fa poc hi va haver una exposició al mateix castell de Montjuïc, es castiga a tota aquella persona que havia escrit en premsa lliurepensadora o anarquista del període, no per el fet de recolzar els fets de Montjuïc o Angiolillo o el procés del Liceu, no? Sí, està digitalitzat. Es pot consultar a través del web del Centre de Lectura, a la revista digital, empenyades tota la revista de la Tramuntana. Jo l'he consultat i l'he treballat a tope. A més, a més, estan molt ben digitalitzats, la qualitat és perfecta. Sí. Bé, doncs, moltes gràcies a tots per la vostra presència.